mai havia passat i esperam que ja mai deixi de passar. Pujant amb l'esforç coordinat de tots. És valenciana del combat i de la vida. O ara o mai. Perquè no ens arrebatessin la nostra cultura i la nostra llengua. Visca el Correllengo i visca la terra! Ho van imaginar els meus avantpassats. Poder parlar al carrer i no fer-ho d'amagat. I ara jo tinc la veu per cridar-ho ben fort. Que jo parle en català i que ho sàpia tothom. De Fraga a l'Alguer, de salses a Guardamar, ens hem enamorat del que no podem tocar. I el portem a la sang i això no es pot canviar. I si en vols formar part, canta-ho fort i ben alt. I ara aquesta veu no té por. No hi ha impossibles si estem junts tu i jo. I ara que ja ens veu tot el món, Cridarem fort amb el cor. Mai no s'apagarà el nostre foc. Per la llengua correm fins a l'or. Guanyar o perdre no és qüestió de sort. i lluitarem fins que els braços ja no donin més. Fins que al davant llavors quedi res. Fins que la germana ho sigui tot. Amb el cor no hi ha impossible si estem junts tu i jo. Cridarem fort amb el cor. Que cada gota de suor que ens regalim per la pell és la mostra de la lluita que no ens deixa indiferent. I cada passa que farem és una passa menys que queda per fer. Visca Correllengua! 2026 Correllengua. La llengua és casa, la llengua és cor, els germanats tots i totes. És la flama de tot un poble en moviment, obrint pas aquells que venen i els que estem així presents. Hem encès un sentiment amb el caliu d'aquesta gent, orgullosos d'una llengua que no morirà amb el I temps. si mirant-ho des d'en fora sents que pots donar una mà, aquest moviment ens tracta com germanes i germans.